Des de la regidoria de pesca, este matí hem estat en conselleria acompanyant els mariners del port de Burrena per a que se complisca, com no pot ser d'una altra manera, la llei i puguen vendre el seu peix en Burrena, donat que la província de Castelló té un paro voluntari en la mateixa província de Castelló. Recordar que els mariners de Burrena treballen dins de la zona de València i tenen dret a vendre el seu peix en la llonxa de Burrena, encara que estan sent una miqueta pressionats per la província de Castelló per a que no venguin aquest peix. Des d'ací defenem i defendrem tot el que marque la llei. I la llei diu en aquest moment que se pot vendre el peix en la llonja de Burrena, peix que per cert no està pescat en aus i vedalls. Moltes gràcies.